que sigui decretat, serà. Anhelava l'amor de la vella Olívia. Més li valdria que estimés un somni. Salvatge gelosia amb cert gust de noblesa. Com és que heu perdut els vostres 5 sentits? Com heu pogut dividir-vos així? Si no tinc cap germà, ni en la meva natura, no hi pot haver un sol déu que em faci estar a 2 llocs. Tot depèn de la fortuna. Aquest home em fulleix! Encara només és una guillada. I la folla va vetllar sobre la boja. Brindo per la salut de la meva neboda. Aquest xarrupeig i aquest beure us portaran a una mala fi. Això diuen, a fe meva. El cel camina damunt la terra. Això en dic bellesa de veres. No he pogut estar lluny de vos. No has de tenir por de la grandesa. Ara comença a estar inspirat. Cap cor de dona és prou gran per suportar els batecs d'una gran passió com la meva. Falsa conclusió. I m'exaspera tant com una ampolla buida. M'ha ser parlat a un cor de pedra. La meva estrella té una claror molt negra. Durant 7 anys ni l'aire li veurà la cara. La tristesa és enemiga de la vida. Això diuen, a fe meva. Però jo més aviat crec que la vida es compon de menjar i beure. Punyal, senyor! Vos li heu llançat amb insolència. Que no li sóc consanguínia, jo. El convertiré en un idiota emblemàtic. Que em matin si aquesta dona no fa bestieses admirables. No em perdria aquesta diversió ni per una pensió de 20.000 lliures. Esteu atuït, però tingueu coratge. Us coneix de fa 3 dies i ja no sos gota foraster per ell. El tinc per virtuós. Ser el comte Malvolio. N'hi ha que neixen grans. D'altres arriben a la grandesa. I a d'altres, la grandesa els cau al damunt. Maria, un got de vi! Per Déu, mamà. No permeteu comportaments tan incívics com aquests. Sols vull el vostre amor pel meu senyor. Tracta amb sentiment de l'amor innocent. Això és un pas cap a l'amor. Al llit? Sí, estimada, i ben a prop vostre. Tinc un cor, un ànim i fe. Però mai fora de mi no tindran amo. Faré diversos llegats de la meva bellesa. O bé estic boig, o és un somni. És Il·líria, amiga meva.